a partir de l'any que ve i hasta el 2035 hi haurà que pagar. I això és una realitat. Això no ho diu el Partit Socialista. Això està firmat per ells. Ningú pot negar-ho. Ningú dirà que és incorrecte. El que faran és no dir-ho. Però pagar-ho, ho hem de pagar entre tots. I la forma de fer-ho és ben clara. I ja esteu suportant-la. La totalitat dels impostos d'aquest poble han pujat en el govern de Natalio Navarro. I s'ha inventat de nous, com la plusvalia. El catastre, els cotxes, les obres, les taxes públiques, la piscina, fer fotocòpies, tot. I això no ho poden negar. Ho han fet. I els augments dels impostos no són xicotet. Són els màxims que han pogut fer. Sí, i tots esteu indignats i molt enfadats. Però no feu res. I ara és el moment. Això és una veritat que se sent. Que se sent a la butxaca i se sent al cor. A la butxaca perquè hi ha que pagar-ho, cada un de la seua. I al cor, perquè aquest alcalde no ha complit la seva paraula. Ha augmentat els impostos municipals quan deia que mai ho faria. I això hi ha que parar-ho. I està bé de mentides i abusos. Per una altra banda, i canviant de tema, en aquest moment, en la nostra pobla, tenim una taxa d'envelliment del 195%. És a dir, de cada 100 xiquets menors de 15 anys, hi ha 195 majors de 60. Qui ha fet el que deu guardar el PP fins al dia d'avui amb aquestes persones i per a aquestes persones? Res. Va prometre que tindria un centre de dia on estem, que ha sigut el reclam del grup popular en diverses eleccions. Una promesa que ni la gent major ni la mitjana se la creu, que és un comedor social, però pagat. Una gran mentira que ha jugat a la il·lusió i les expectatives de molts homes i dones, o que estan tancats en sa casa i la família suporta tots els gastos, o van a centres de dia de poblacions pròximes, on ahir sí que hi ha autèntics centres de dia per atendre persones. Resumint, tota la gestió de l'actual alcalde i els seus regidors no s'ha traduït en una millora de la qualitat de vida dels nostres veïns, ni en unes associacions més potents i dinàmiques, ni en un poble més viu, ni en una potenciació real de l'agricultura, ni en unes millors instal·lacions esportives, ni en una millor atenció a les persones, als dependents, als parats o a la gent que realment ho necessita, ni en uns serveis públics millors i més eficients. No puguem seguir fent el mateix. Hi ha que canviar la forma i formes de governar, la manera de fer les coses i la manera d'entendre el dia a dia d'un poble. Hi ha que tindre objectius comuns que sempre deuen primar sobre els particulars. No puguem quedar separats escoltant falses promeses repetides. Una altra realitat és possible si treballem dur. Des del nostre grup creguem ser l'única alternativa lògica, possible, real i plural en aquest moment. Este és el grup de persones que tinc ací, en mi, l'Associació Socialista de la Pobla del Duc. Tot este grup té una cosa en comú. La il·lusió de fer canvis. Ningú defensa interessos personals ni empresarials en aquest projecte. Sols hi ha un projecte comú. Gestionar un poble. Tornar a ser un poble viu, dinàmic i emprenedor. Per a tots. Eliminar formes dictatorials i arcaiques de gestionar un poble que estan destrossant i hipotecant el nostre futur. Hi ha que governar per tots i per a tots. Són temps de canvi. Bona nit i sols últim comentari. Treballarem per la Pobla i mai farem que la Pobla treballi per nosaltres. Bona nit i gràcies per tot.